Doncs el meu treball de l'última fornada, fent servir paraules del meu pare, que últimament em ve molt, estic fent un treball que està basat en el no antropocentrisme. Treballo tant amb la pintura com amb la imatge en moviment, la natura com a eix vertebrador i els no éssers humans d'alguna manera. No? O sigui, llavors intento insectitzar a les persones o convertir-los en plantes o que perdin aquest valor de ser un súper jo. L'artista a la nostra societat està una mica, com en diríem, maltractat en general, i jo crec que hem arribat a un punt, actualment no sé si és perquè hi ha un retrocés mental de la gent o un retrocés cultural o així, o tothom vol ser artista, que aquesta també pot ser la possibilitat, ha perdut com un lloc que abans tenia en la societat. Encara que jo crec que és un paper fonamental, perquè jo soc de l'opinió que qualsevol Consell de Ministres, dintre del Consell tindria que haver-hi un artista, perquè els donaria segurament idees molt més creatives del que estan fent ara i segurament serien molt més interessants per tothom, i almenys novetat. L'art en si, jo crec que ja és crític solament per al sol fet de ser art, perquè és algo que quan el fem ens estem posant en un lloc, d'entrada ningú ens ho demana que ho fem i ho fem. Llavors oferim alguna cosa que ningú s'espera que puguem oferir. Per tant, això ja comporta una crisi, però crític a nivell polític, a nivell social, jo crec que ho ha de ser si tu vols. És a dir, si tu ets un artista que tens aquesta configuració mental, doncs cap allà. I si la teva configuració és molt intel·lectual i molt política i molt polititzada i tens aquesta necessitat, l'art és una molt bona eina per fer-ho. Crec que el mercat de l'art és fonamental per l'art, encara que puguem estar en contra, que pensem que els artistes són bohemis i que no mengem, cosa que és molt absurda, perquè sóc una persona supernormal. Pago impostos, tinc un estudi, tinc que viatjar per poder crear coses i aprendre coses d'altres llocs, tinc que comprar material, tinc que tenir una càmera, tinc que pagar amb tècnics, tinc que fer moltes coses que la gent no es pensa que tinc que fer i en canvi ho faig. Crec que vendre obra i que existís, perquè crec que en aquest país és miserable el que existeix, si existís, la nostra feina seria potser una mica més valorada. A les institucions de l'art contemporani els demanaria que es miressin els artistes que hi ha aquí, perquè clar, resulta que no existim per ningú, ni per als d'aquí ni per als de fora. I clar, comencem que si els propis museus, parlo de museus, perquè centres d'art sí que estan més obligats a treballar amb gent d'aquí perquè deu formar part del contracte, no? Però en principi els museus, que no n'hi ha tants, només n'hi ha un o dos, tindrien que treballar amb artistes d'aquí, perquè si ells ens donen suport, altres també ens donaran suport a fora i sobretot el que podríem dir la gent del nostre entorn ens creuria una mica més i ens consideraria una mica més i potser fins i tot ens comprarien un quadre, per dir alguna cosa, o un vídeo, o un llibre, o alguna cosa. Però clar, com que els museus d'aquí passen de nosaltres molt, no dic radicalment perquè cada any podem tenir l'ocasió de veure un artista representat, però d'aquí, però sembla mentida, és una cosa tan pueblerina el que passa aquí, que perquè el museu funcioni té que haver-hi una programació que la meitat dels artistes són americans, els altres són de Sud-amèrica i els altres no sé d'on, però d'aquí pocs.